coneguda com a Didalera, Didals o Herba de Santa Maria. Es presenta a Cabrera, Mallorca i Menorca. La trobam a penyes humides i fissures de roques, tant en zones de sol com d'ombra. És un endemisme de les Balears. La didalera és inconfusible per les seves flors rosades i pèndules. També es poden trobar flors blanques. Les flors es disposen en vertical formant una columna de color. Té tiges de 20 a 50 centímetres de llarg, simples a poc ramificades. Viu a zones rocoses, sovint al peu dels penyals. La didalera es cultiva en jardins com a planta medicinal i d'ornament. Això sí, s'ha d'emprar amb molt de mirament perquè és molt tòxica. El maig i el juny són els mesos de floració d'aquest vell endemisme illenc que es troba al catàleg balear d'espècies protegides.